El pare d'Oriol Junqueras, Artur Junqueras, va ser a Sallent per presentar el llibre del seu fill, que ha escrit des que està a la presó, fins que siguem lliures. Va ser a l'Espai Cultural Fàbrica Vella, divendres al vespre. També hi havia la presència de l'escriptor Sergi Sol, de Maxi Calero i el Domingo Alfonso, que són amics personals de Junqueras, i el músic Pep Piques. Pel pare de Junqueras, l'anunci de la sentència ha estat un cop molt dur per a tota la família. Jo sempre el veig molt bé, em veig més malament jo que ell, perquè quan ens en anem, pues, l'últim adéu amb la maneta ja mig encongida, perquè no saps si l'has d'aixecar gaire o t'has de jugar aquella llagrimeta que penses quan tornaré a veure. Aquest llibre, del que ja se n'han fet més de 100 presentacions arreu del país, narra, analitza i contextualitza des d'un cercle íntim el vicepresident Oriol Junqueras amb moltes de les dates claus i accions que hi han hagut aquest darrer any. Es repassen dates com el 20S, la celebració del referèndum, la proclamació i congelació de la República, l'ingrés als centres penitenciaris dels presos polítics, l'aplicació del 155, les diferents estratègies d'Esquerra Republicana, les eleccions del 21D o els entrebancs per configurar un nou govern. Avui aquí som precisament per això, no? Per posar en valor aquest l'orgull amb el que l'Oriol viu l'1 d'octubre. Sempre diu que allò no és el final de res, sinó que és el principi de tot. I orgull també per totes les companyes i els companys i per la resposta exemplar que un dia rere l'altre va donant la ciutadania d'aquest país, no? A part d'aquest context, també es vol donar a conèixer, reivindicar i fer justícia davant del treball d'Oriol Junqueras durant tot el procés. Finalment, també s'exigeix l'alliberament del polític i des de l'anunci de la sentència se'n fa una reflexió. Mireia Cortès, senadora en funcions per Esquerra i present al seu poble en la presentació del llibre, va dir que aquest és un moment difícil i complicat i que cal seguir explicant el que està passant al poble català. Ells moltes vegades diem més que estan forts. Jo penso que la seva capacitat intel·lectual, en aquest cas de l'Oriol Junqueras, i els fa aguantar aquest moment emocional tan fort i tan potent que estem visquent actualment. I penso que és molt important per ells, doncs, el que estan fent, escriure llibres, fer dibuixos, com ha fet ara també el Raül, poder parlar molt amb molta gent, poder fer entrevistes per la ràdio, i això també els ajuda perquè tenen un contacte amb l'exterior. L'actual alcalde de Sallent, Oriol Ribalta, o el de Castellnou de Bages, Domènec Orrit, a més de la mare d'Anna Gabriel, van ser presents en aquesta presentació en una sala plena a vessar per escoltar les narracions d'amics i familiars d'Oriol Junqueras.